No, primer començaré pel... De fet, començaré pel senyor Arnau Martí. Escolti, jo no hi tinc res contra els immigrants. És que no hi tinc res contra els immigrants. Jo l'única cosa que li dic, senyor Arnau Martí, és que aquí a casa nostra no hi caben més immigrants. I dir això no vol dir que tingui res en contra dels immigrants. Jo no sé si quedaré sol. Igual el que quedarà sol serà vostè, senyor Arnau Martí. Jo li recordo que des del 2023 em presento a les eleccions municipals d'aquí Vic i sempre he tingut bastants més vots que vostè. Sí, sempre. Vostè sempre, minimentre. Li recordo que jo he arribat a tenir 4 i 5 regidors a aquest consistori. 8 anys seguit la segona força política d'aquest consistori. I estic segur que avui un tant per cent molt elevat dels biguetans pensen el que jo estic defensant aquí en aquest Ajuntament. I fixi's bé, no sóc pas sol, hi ha algun altre grup aquí en aquest Ajuntament, i a més ho haig de dir, que crec que és una persona que tant de bo els altres regidors tinguessin el cap tan ben amoblat com la regidora Carrera, perquè ha defensat una moció i un vot afirmatiu, vagin rient, un vot afirmatiu amb aquesta moció. O sigui que demostren tenir una valentia de realment els problemes que hi ha avui al dia aquí a Vic i el que pensa la majoria dels biguetans. Miri, escolti'm, senyor Pou, no passa res. Vostè està a favor, és evident que vostè ha de votar a favor d'aquesta proposta. Si ha estat el seu president del govern d'Espanya, juntament amb els podemites que ens han imposat aquesta regularització de 500.000 immigrants, sortir pel carrer, trepitgi peu de carrer, parli amb els biguetans i amb les biguetanes, demana'ls si estan a favor d'aquesta regularització de 500.000 habitants. És que vostè, senyor Pou, sincerament, viu al món dels iupis. Això ho tinc més clar que l'aigua. Escolti'm, vostè m'està dient, que sembla que hi hagi PP i Vox, no es confongui, no s'equivoqui, res a veure el grup municipal de Som-hi amb PP i Vox. Miri, si hi ha algun partit aquí en aquest Ajuntament que s'assimila a Vox i al PP, és el partit que ens governa, el partit de Junts, que estan pactant contínuament al Congrés dels Diputats totes les propostes conjuntament amb PP i Vox. I si no, digui'm el contrari. O sigui, a veure qui és el que està al costat de Vox i el Partit Popular, els de Junts, els que ens governen aquí en aquesta ciutat. I esclar, la senyora Anna Alemany, escolti'm, jo crec que vostè estaria més bé a la bancada socialista que no a la bancada de Junts, Escolti'm, és que és curiós el que diu vostè, que diu que és una moció xenòfoga. Jo li dic una cosa, senyora Alemany, vostè quan vingui aquí als plens d'aquest Ajuntament ha de venir preparada. No s'ho ha d'agafar que ens fundeu això. Ha de venir preparada. Miri, l'Ajuntament de Figueres rebutja en una moció la regulació d'immigrants del govern espanyol. Bueno, tranquil, del govern espanyol. L'alcalde Jordi Masquefa de Junts argumenta que el municipi ja té greus dificultats en la gestió dels serveis bàsics per fer front a més població. Escolta, digue'ls amb els representants de Junts que fan mocions xenòfogues. O, per exemple, el que diu el portaveu de l'Alt Urgell, el senyor Fàbregas, que també és de Junts. Alerta dels efectes negatius de la regularització massiva d'immigrants. Escolti'm, digue'ls als seus col·legues de Junts que són xenòfobs i són racistes, senyora Anna Alemany. Jo dic una cosa, Vic i els biguetans porten 40 anys patint aquest bonisme, primer de Convergència i Unió, després del PDeCAT i ara de Junts. Vostès no tenen la valentia de defensar el que realment en el seu interior vostès pensen, que també estan en contra d'aquesta regularització. El que passa que no tenen la suficient valentia de dir-ho públicament. M'entén-lo bé, no? I això, fixi's una cosa, això ho pagaran a les properes eleccions, com ho van pagar les últimes, perquè de vostès ja no se n'enfia ningú. Els biguetans n'estan farts de la política bonista que han practicat vostès durant aquests 40 anys. I ho trobaran a les properes eleccions municipals. Vostès vagin fent aquest paper, que si són mocions xenòfogues, que si són discursos d'odi, que si té una moció... Escolti'm, aquí hi ha unes conclusions. Vostès estan a favor o no d'aquesta regulació massiva que fa el govern d'Espanya? Vostès estan a favor o no
de que el govern de l'estat espanyol traspassi les competències en immigració al Parlament de Catalunya. Estan a favor o no estan a favor? Si estan a favor, votin a favor, i si estan en contra, votin no. No facin la puta i la ramoneta d'abstenir-se, perquè abstenir-se amb una moció... Sí, acabo. Amb una moció d'aquestes és donar-los el vot contrari amb aquesta moció, tal com van fer a l'últim ple, que vostès, amb les seves abstencions, no van deixar que prosperés una moció per criticar el govern de l'Iran que estava massacrant el poble iranià. Molt bé, moltes gràcies. Doncs passem a votació. Demanaria ja un últim torn, senyor Anglada, que és qui ha proposat la moció, si pot tancar-la i passaríem a votació. Gràcies. Sí, bé, agrairia tant al senyor Arnau Martí com al senyor Pou que no traguessin les paraules de context. Escolta, jo no he demanat per anar a cap partit polític. Si llegeixin una cosa, llegeixin les altres i no treguin les paraules del context. La nota de premsa que vaig fer jo, ni Josep Anglada ni el partit Som Identitaris s'ha plantejat en cap moment concórrer les properes eleccions municipals de la ciutat de Vic amb el partit de Silvi Oriols. Per tant, no vinguin a fer demagògia i a fer tonteries aquí a aquesta sala de plens, ni el senyor Arnau ni el senyor Pou. Senyor Pou, vostè sempre està amb el mateix, que són discursos populistes. Són els discursos que crec que un servidor ha de fer aquí en aquesta sala de plens. I un discurs que és el que volen sentir els biguetans i les biguetanes. No els discursos fan vostè, i això ho veurà a les properes eleccions. Escolti'm, diu que portem mocions d'aquestes. Jo li dic una cosa, senyor Pou, i no li càpiga cap dubte, que el grup municipal de Som-hi aporta molt més a aquesta ciutat, però molt més que el que pot aportar vostè en aquesta ciutat. I això està demostrat perquè això tan sols de sortir al carrer, has de parlar amb la gent i pràcticament vostè ningú el coneix, perquè vostè no es trepitja al carrer. Vostè no es preocupa per les necessitats dels biguetans i de les biguetanes. Ara, avui els biguetans i les biguetanes han descobert una altra cosa. Una cosa més, que el senyor Pou és un fèrrim admirador de que cada vegada tinguem més immigrants a casa nostra.